L'Hospital Universitari de la Ribera celebra la seua cinquena jornada de portes obertes del Departament de Salut de la Ribera 2017 per informar als futurs residents del seu programa de formació especialitzada. En l'acte inaugural han estat presents el comissionat del Departament de Salut de la Ribera, Salvador Enguix, el seu gerent, el doctor Javier Palau, i el president de la Comissió de Docència, José Alberto López. És una opció que creemos que és válida y buena porque este hospital funciona desde ya cierto tiempo y tenemos también la experiencia en la formación. Es un hospital con mucha actividad asistencial, con aceptable tecnología y en principio creemos que eso es lo que ellos buscan, por tanto es un buen sitio para formarse. Els residents MIR, FIR i EIR, que actualment estan formant-se en la Ribera, han explicat als assistents la seva experiència en el Departament de Salut. Tenim totes les especialitats quirúrgiques, excepte cirurgia pediàtrica, i a banda tenim quiròfans pel matí i per la vesprà, en la qual podem disfrutar dels quiròfans tot el dia, a banda de fer mogolló d'intervencions. A més, som un resident de soles per any, en el qual tenim una formació prou important perquè sempre som a soles uno i se poden centrar més en nosaltres. Molt bona, la veritat és que estic molt content d'estar ací i quan hem anat a rotar per a un altre hospital, doncs notem que en este s'està molt millor. La Ribera és un bon hospital perquè és un hospital comarcal, és un hospital xicotet en cartera de servicis d'un hospital general més gran, són poques residents i quan rotes per els distints servicis, doncs eres un o més. Te traten molt bé i per això, bàsicament, perquè fomenta molt la investigació i perquè té molts bons professionals, tant d'atenció primària com en l'hospital. Fins al moment que soc R4, doncs un 8, un 9. Serà el 10 d'abril quan els llicenciats en Medicina, Farmàcia i Infermeria trien el centre sanitari per a la seva formació especialitzada. Ells, personalment, ens han contat per què creuen que la Ribera pot ser una bona opció. Perquè segur que n'hi ha bons professionals, a sentir de parlar bé de la Ribera com a hospital i sobretot a nivell de formació també la gent que té més anys que nosaltres ens l'ha recomanat. Porque es un hospital un poco más pequeño que los de la ciudad de Valencia y quizá para algunas especialidades puede ser más interesante porque tiene un volumen un poco menor, las especialidades están menos dimensionadas y algunas especialidades generalistas como medicina interna puede ser más interesante. La verdad es que nos lo recomendó una amiga, ya no solo las plazas que hay sino cómo son las rotaciones, el ambiente del servicio, todo. Segons han explicat, durant la jornada ja són més de 200 els residents que durant aquests anys han apostat pel Departament de Salut de la Ribera per a la seva formació i al voltant d'un 90% estan satisfets amb la seva experiència. Tenemos noticia de casi todos y en general la gente está, casi todo el mundo está trabajando en sitios diferentes. Ahí hemos comprobado que se desenvuelven bien, con lo cual de una manera con perspectiva vemos que lo que hemos hecho está bien hecho. Fou l'any 2004 quan l'Hospital Universitari de la Ribera va rebre l'acreditació per a la formació.